han passat 25 dies des que vam arribar al camp base. Ens trobem a la regió del Xinjiang, a la Xina més occidental, fent frontera amb el Pakistà. Esgotats però satisfets, són molts els records que ens enduem d'aquesta muntanya. A part de sensacions de fred, de patiment o de victòria, el que de veritat ens enduem és la sensació d'haver estat prop de casa. La gent d'aquesta terra, els kirguisos, han procurat en tot moment que ens sentíssim bé a casa seva. Sumament hospitalaris, els kirguisos són un poble nòmada que sap rebre l'estranger amb generositat. Un poble que viu en condicions precàries en una terra gens afable amb ells. El tres que fem fins al camp base és relativament curt. En 5 hores ja hi som. Aquest camp base es troba ubicat a 4.500 metres d'alçada, en un replà esplèndid, entre dues glaceres que baixen de les alçades. Ens sentim animats per haver arribat en bones condicions. Malauradament, però, en poques hores els ànims comencen a flaquejar. El mal d'alçada comença a fer els seus efectes i el dolor de cap es fa insuportable. En pocs dies ens hem anat aclimatant, fent petites excursions per la zona. Finalment, decidim pujar a muntar les tendes al camp. Els mateixos kirguisos ens ofereixen les seves mules per portejar material. Acceptem la seva oferta, això sí, després d'haver negociat un raonable preu. Bueno, la funda d'esto, ¿dónde está, Feli? Sí, té la... Espera't.
El camí es fa llarg i lent. És un pedregal inacabable. Una petita comunitat de tendes de colors formen el camí, damunt de la pedrera, just al límit d'on comença la neu. Per tal de fugir de la multitud, decidim muntar les nostres tendes 150 metres més amunt. Això comporta calçar-nos els esquís. Un moment molt esperat per tots nosaltres. Per fi, foquegem. Trobem a 5.500 metres d'alçada. Des d'aquí, la vista és impressionant. Podem veure les muntanyes dels diferents països veïns, les del Pakistà, Tajikistan o Kirguistan. La sensació que ens acapara és la d'eufòria. Tenim clar que el nostre projecte és ja un fet, una realitat. Ara ja no hi ha qui ens aturi. Mentre gaudim de l'espectacle, en aquest petit balcó, som conscients de l'important ajuda que fins ara ens estan proporcionant els autòctons d'aquesta regió. Amb els seus animals, els camells i les mules, ens han estalviat un considerable esforç. Els estem molt agraïts, fins i tot ens han proposat acompanyar-nos més amunt. Però rebutgem tan generosa oferta. L'endemà baixem al camp base, on descansem. Passats 3 dies, remuntem fins al camp 2. El dia ens és favorable i sense presses comencem a pujar. Aquest recorregut és el més espectacular de tots. Hem d'anar amb molta precaució, fent zigzagues per tal d'anar esquivant els seracs i les esquerdes que van apareixent pel camí. Thank you.
De la mateixa manera que el Camu, aquest segon camp el situarem uns metres més amunt de la resta d'expedicions. Així també ens estalviem de muntar un tercer camp. Arribats als 6.600 metres d'alçada, decidim instal·lar les nostres tendes. Un cop dins la tenda, mentre passem hores fonent la neu per tal d'hidratar-nos i mengem una trista sopa instantània, és quan rememorem els magnífics àpats que els kirguisos amablement ens han preparat al camp base. Uns menjars molt energètics i sabrosos. Tot això unit amb el bon ambient que respira entre expedicionaris i kirguisos ens ha anat donant forces, tant físicament com moralment. Ens sentim a gust, realment molt a gust. Kawab and that one number and gold.